espectacle que ja, sense nosaltres ja és un espectacle, de fet vindre així. I llavors nosaltres el que volem també és acompanyar-vos en aquesta, mentre es fa de nit, avui, i acompanyar-vos amb cançonetes. Per això, comencem, deixem-nos de romanços i comencem en un romanç, que és és un romanç molt divertit, no sé si és un romanç exactament, però sí, més o menys, que parla d'una boda que es va celebrar allà a l'Albufera, i hi ha com tot l'espectacle del que es va preparar. I com que els romanços són això, per a recordar coses importants que han passat, doncs aquest romanç es va fer i es va fer en castellà, perquè pensaven que així seria més ben recordat i més important. Així que nosaltres tenim moltes ganes de cantar aquesta cançó, perquè ja la cantem de normal i ara tenim més ganes encara, que és el Casamiento de María la Chapa. El corral donde soparon, netejado a raspalladas, ya no le encabían más, de elegante que paraban, con tanta iluminaciones y de una cuerda penjaban, compuestas de pimentones que de una ansa se aguantaban, compuestas de pimentones que de una ansa se aguantaban. Hicieron para sopar 3 friteradas de ratas, con suquito y cuentitas y arremulladas con patatas, y ni había quien de un rote apagaba una candela y hacía más alborote que el tiro de una pistola, y hacía más alborote que el tiro de una pistola. La orquesta estaba compuesta per rexiulits de ferralla, pinyols i albercueques, n'hi havia pa cá 50, flautes de carabassera que cada vez que sonaven feien espantar a la ca, que cada vez que sonaven feien espantar a la ca. La Chapa pidió a la orquesta una mazurca botada y salió a bailar con un joven en circunstancias bufadas, y cuando dio la mitja vuelta li s'encreuell en les cames i d'un bon rot a la cara li va mollar 2 o 3 rates, i d'un bon rot a la cara li va mollar 2 o 3 rates. S'acabó